Gràcies, senyor president. I, senyor Ortiz, per què no parla vostè del seu salari? Del seu, que cobra més que el president de la Generalitat. Parle del seu. Si volen... seguim fent demagògia. Si volen seguir fent demagògia en este tema, parlen del seu salari. Mire... Senyories, demane silenci. Bueno, vaig a fer... Tindrem en compte en el temps, però demane silenci per a poder posar... Disculpen la descortesia d'abans. Gràcies, senyora Bonich, per la seva samarreta. La tindré en un lloc d'honor en el meu despatx. Sap vostè que me regalen moltes samarretes. Gràcies per la samarreta. Mire, parlen del seu salari. Parlen dels... Mire, factures dels calaixos. Parlen de la gestió de la senyora Bonich en la vivenda, que la Unió Europea ha obert una investigació per les 60.000 famílies. Un segon, vicepresidenta, un segon. Senyories, però senyora de Bortis, no està vostè en l'ús de la paraula? Sí, deman... Sí. Senyories, si demanem respecte per a tots els oradors, procurem respectar les intervencions, en aquest cas de la vicepresidenta, que té la paraula. En els calaixos estaven els ajudes a 60.000 famílies que la conselleria que dirigia la senyora Bonich va deixar de pagar, mentre el pont del 9 d'octubre s'anava tot l'equip a menjar cochinillo a Segovia a càrrec de la Generalitat Valenciana i de les famílies a qui no li pagaven les ajudes. Però anem, mire, vostès parlen d'agències. Vostès saben que l'Agència Metropolitana del Transport és un organisme necessari per a cobrar el contracte programa del govern d'Espanya que té Madrid, que té Barcelona, que té Sevilla i que no té València, perquè vostès no tenien una entitat metropolitana de transport. Vostès se donen compte de les coses que diuen i miren, respecte a les línies nominatives, respecte a les línies obligatives, miren, Càritas, Creu Roja, totes les ONGs tenen els diners, més diners que quan vostès governaven en concurrència competitiva. I les línies nominatives per a què són? Per a esdeveniments extraordinaris. I si li han pagat, sí, efectivament, a Quirius, se li han pagat. Acaba de seguir, el que passa és que és difícil en un minut quan s'interromp tres voltes lligar un argument. Han hagut unes interrupcions evidents. Senyories, no, és que... Tots els portaveus han excedit en el temps, en l'ús del seu temps. I cap d'ells ha estat interromput com ha estat reinterrompuda la vicepresidenta. Per tant... Acabe en un segon. Mire, les ajudes nominatives se donen per a entitats perquè celebren algun aniversari o algun esdeveniment extraordinari, com si li ha donat a Tírius, a la Federació de Societats Musicals, a la Federació d'Entitats Andaluses, a Casa Caritat o a Cadecova, a l'Hospital Veïnal. Estan vostès d'acord en que paguem a aquestes entitats subvencions per a fer els seus esdeveniments extraordinaris? Tenen algo contra Casa Caritat? Contesten-li a Casa Caritat. Moltes gràcies, vicepresidenta. Thank you.